La col·laboració d'aquesta temporada entre la Creu Roja i la Fundació del Futbol Club Barcelona ha consistit en un programa de suport a famílies vulnerables o que presenten algun tipus de dificultat. El que fem amb aquests nens i nenes en risc social és treballar l'esport com a eina de transformació social. Considerem que és imprescindible que els infants i adolescents puguin tenir un espai d'oci d'aprenentatge on puguin relacionar-se, gaudir dels seus iguals, compartir en diferents contextos i també desenvolupar i potenciar les seves habilitats i capacitats. Vull que em digueu què és per vosaltres el respecte. Una acció en la qual les persones en la qual estan intervenint estan a gust i estan fent la mateixa acció sense discriminació. Hem treballat valors com l'esforç, el treball en equip, l'ambició, l'humilitat i el respecte. A mi m'ha agradat treballar en equip sobretot, on tothom participava. A la gent que li costava més o que no li agradava fer activitats esportives se li donava l'oportunitat de participar. Una de les coses que més ens ha agradat és l'evolució, sobretot en noies, que eren les que més els hi costava. Al final dèiem, ostres, una evolució de que al principi fèiem qualsevol activitat i estaven així com més paradetes que no es movien, doncs entre tots vam fer que aquestes persones evolucionessin i se sentissin part del grup a l'hora de participar. Hem pogut gaudir de targetes precarregades per comprar sobretot material esportiu, o sigui roba o calçat, i les famílies han fet un molt bon feedback, estan molt agraïdes i molt contentes perquè els nens creixen superràpid i han pogut comprar moltíssima roba. L'esport té una capacitat màgica per transformar la vida d'aquests nens i nenes i a través de l'esport millorem el seu benestar emocional, millorem també la seva autoestima, afavorim la cohesió social i la resolució de conflictes de manera pacífica. Per nosaltres ha sigut un projecte molt enriquidor per les nostres infants i adolescents, també pel personal tècnic i voluntariat, ja que hem pogut tenir l'oportunitat de poder combinar l'esport amb el joc a través d'eines pedagògiques. Valoració d'aquest projecte molt positiva.